aixecat i està plovent, i això pot semblar normal, però ja us dic que és força estrany. Normalment no hi plou mai. Hola alumnes! Bé, aquest vídeo serà espectacular. Serà una passada perquè l'estem gravant a la millor zona del món, a la millor província del món, que és Lleida. I com a vídeo de Lleida parlarem del sector primari. El sector primari és un sector que es dedica a l'explotació, a l'obtenció de productes naturals, ja siguin aliments o matèries primes, del sector natural. Llavors tindríem l'agricultura, tindríem la ramaderia, tindríem la pesca o l'explotació forestal. En aquest vídeo ens centrarem especialment en el que és l'agricultura i la ramaderia. I per això ens estem anant a una població d'aquí Lleida, on hi ha un amic meu que es diu Pep, i ell té una granja, i té camp, i porta molts anys treballant. Li farem algunes preguntes. Vale? Com estem? Quant de temps, eh? Molt bé. Som-hi, va. Jo tinc unes preguntes per tu. La primera és, per què vas decidir tu ser pagès? La primera part és que era un negoci familiar. De treballar amb animals, d'estar a l'aire lliure, no estar tancat a dins d'un despatx. Que tot això ven molt. I a poc et va agradant. Tens 13 anys i portes el tractor. Tens 15 anys i portes la retro. Clar, això és... Al costat de tota altra gent que només s'ho poden mirar de fora, tu vius des de dintre. A quina hora et lleves, per exemple? A quina hora et lleves? Les 7. 7 del matí? I llavors, Set i deu. què és el primer que fas en el teu dia a dia? Aixecar-se, esmorzar i cap a treballar. I els dies que tens més feina, t'aixeques i marxes i després vens d'aquí i esmorzes. T'estàs fins tard o toque... Depèn. Depèn del dia, no? Sí. Hi ha dies que dines a les 5, hi ha algun dia que dines un bocata, hi ha dies que, com ahir, que a l'horeta ets a dinar. Això és el que et dic, depèn del nivell que tu vulguis portar. Bé, i segons el tipus de cultiu, n'hi ha de moltes categories. Parlaríem de minifundis quan són explotacions petites i latifundis quan són explotacions agrícoles molt grans. Aquesta d'aquí, com podem veure, això seria un minifundi, és un terreny petit, de secà, perquè també, segons el tipus de cultiu, pot ser o de regadiu o de secà. Sobretot a la zona de la Segarra, d'Urgell, del Segrià en part, seria de secà. I després tindríem camps closos o camps oberts. En aquest cas, com podem veure, és un camp relativament obert, perquè no hi ha parcel·les, no hi ha límits molt clar. Els límits que hi ha potser són naturals, però no hi ha cap valla, no hi ha cap cosa que tanqui el camp. Com ho fas tu per mantenir el medi ambient i cuidar els animals? Per exemple, ara que estem aquí amb els teus pollets. Bueno, res, al final és l'ordenador que fa de granger. Nosaltres només traguem els morts i vigilem que tinguin pinso, que tinguin aigua, i la programació de les ventilacions, tot informàtica, com no, modern. He vist que hi havia aigua, no?, aquí, que està sortint. La refrigeració. Que és perquè no tinguin tanta calor? Sí, és perquè no tinguin calor. O sigui, ells ara estan perfectes, veus que estan estirats, però si tinguessin molta calor els rendiments no surten bé. Ja no és només pel benestar animal d'ells, sinó que no sortirien els rendiments com toquen. Va tot a la part. Si estan malament no creixen. I com que ha de sortir els números han d'estar perfectes. I amb el tema del camp, per exemple, fa servir fertilitzants, ara que està de moda el cultiu ecològic, tot això? Tot el que fem servir nosaltres és això, el que fem a les nostres granges. Als països més rics, és a dir, els països desenvolupats, només entre l'1 i el 5% de la població treballa al camp. La producció és especialitzada, mecanitzada, es fan servir tractors, es fan servir maquinària i amb tècniques avançades com els transgènics. També compten amb sistemes eficients d'emmagatzematge, transport i comercialització que permeten enviar productes arreu del món. En canvi, als països més pobres, és a dir, els països subdesenvolupats, l'agricultura representa més del 10% de l'economia i hi treballa fins al 80% de la població. Això vol dir la gran majoria de la població. Moltes zones utilitzen sistemes tradicionals per sobreviure, tot i que també hi ha grans plantacions controlades per multinacionals, és a dir, empreses de fora, empreses europees, americanes o de països desenvolupats. La diferència clau
En uns, l'agricultura és tecnològica i orientada al mercat, en els altres, és a dir, als països més pobres, és bàsicament manual i orientada a sobreviure. I Pep, quins problemes té el camp català avui en dia, segons tu? Diversos. Un de molt gran és la fauna silvestre, les plagues, que s'ho mengen tot, i si la pluviometria falla, no culls directament, has invertit molts diners i no culls res. I després, sobretot, la política. A donar vots. I com que el 80% dels vots són en àrees metropolitanes, el que ens pugui passar o no importa. I polítiques superexhaustives com haver de canviar màquines que valen 25-30.000 euros perquè han aplicat una llei, te donen 4 anys per canviar la màquina i ja està. Després retiren aquesta normativa perquè han vist que no fa falta o perquè no va bé, i així successivament. I prohibicions de densitats d'animals, és espectacular. La gent de la teva edat se dedica al camp normalment o del teu entorn? No. O sigui, aquí a Maldà sóc el segon més jove. Vale. I és el que també parlàvem abans fora càmeres. Jo, si tinc fills, no els vull que es quedin aquí a treballar. Que vingui un altre que ho faci. Passa que aquesta és la idea de la política europea. Estan donant ajudes i estan muntant sistemes de rec al Marroc per produir tot aquest menjar al Marroc sense cap tipus de normativa i sense cap filtre sanitari, que són empreses espanyoles, normalment, importar tot aquest material alimentari cap aquí i que tot això estigui abandonat i siguin boscos. Fa unes dècades, la majoria de gent vivia i treballava al camp, però avui, amb les noves tècniques agràries, es necessita molta menys gent treballant. La ciutat atrau més, hi ha més serveis, oci i oportunitats. A això s'hi sumen catàstrofes naturals, contaminació i problemes mediambientals com la desertització, és a dir, l'abandonament d'explotacions agràries, i l'esgotament dels sòls, tot el contrari. El camp català també pateix preus molt baixos i inestables per als productes del camp, i la població que hi viu és més vella. Davant d'aquesta crisi hi ha molts pagesos que s'han reinventat i com a curiositat s'han creat laberints de blat de moro, laberints de bales de palla o la més graciosa de totes, que és que si voleu viure l'experiència de collir fruita, pagueu per viure aquesta experiència. Bàsicament hi ha pagesos que estan aconseguint gent que els hi treballa no de gratis, sinó pagant per viure l'experiència. Gràcies, els de Lleida som uns cracs, mare meva. Sempre estem a l'avantguàrdia de les idees. Si algun dels meus alumnes d'aquí uns anys volgués ser pagès, quin consell li donaries? D'aquí uns anys no ho sé. Vale. Igual canvia perquè ens han hagut de rescatar ja. Vale. Però el camí al que anem ara, ningú, sota cap circumstància, que es fiqui en aquest sector. Jo sé que totes les feines són difícils i que tots els sectors són complicats. Però aquí som delinqüents, contaminadors, maltractadors animals. És veritat. Sí. Ho veuen així, no, la gent? Tal com ens veu la política i com ens veu... Bueno, perquè bé, és el que he explicat abans. Però ara és un moment molt difícil per començar a fer de pagès. I el que t'he explicat també abans, el capital inicial que necessites, la terra no la porta. El que passa que nosaltres vam començar en una època molt més antiga, on vam poder comprar i adaptar-nos al dia, o sigui, al dia a dia, en un moment on teníem més accés a diners, però ara ja no. Ara ens permeten subsistir i ens ens prenen tots els impostos que poden, sabent que podrem sobreviure per l'any que ve. I aquest és el moment en què vivim ara. Però d'aquí uns quants anys, com que hi ha molta gent que pleguen i que s'està arruïnant la cosa, suposo que hi haurà una evolució i tornarem a tindre pagesia. La ramaderia és la cria d'animals per aprofitar-ne la carn, la llet, la llana o els ous. Els animals més comuns són boví, oví, porcí i aus. Mira, aquestes últimes com la granja del Pep. Però cada cop es crien races selectes gràcies a estudis científics. Això vol dir analitzar quines races me van millor per produir més. Això té costos ambientals també. Contaminació del terra, dels sòls i les aigües, la tala massiva d'arbres per les pastures i l'ús d'hormones que afecten tant a la salut dels animals com a la modificació genètica, com hem vist anteriorment. Hi ha diversos tipus de ramaderia. La sedentària, aquella que són animals que sempre estan a la mateixa granja, la nòmada, que es mouen constantment, com passa a l'Àsia central, i la transhumant, que vindria a ser el moviment estacional entre valls i muntanyes. Normalment passava aquí a Catalunya que el pastor acompanyava el seu ramat des de l'hivern a les muntanyes, baixava a zones més càlides i després els acompanyava una altra vegada cap a les muntanyes. També diferenciem entre extensiva, animals pasturant lliurement en grans espais,
i intensiva, que vindria a ser la d'instal·lacions petites i especialitzades a les granges. Bé, i fins aquí el vídeo del sector primari. Espero que us hagi agradat i especialment aprendrem sobre això a classe. Llavors estiguis atent i sobretot amb l'objectiu de convertir-te en un bon pagès. No ens caldria patir tant i en podríem viure molts anys. Vas de callar i dir que sí,